En aquest vídeo veurem el trebolet de prat, Trifolium repens. Planta vivaç. Les parts aèries són anuals i les subterrànies són persistents. D'uns 30 centímetres d'altura, amb les tiges esteses per terra. Arrela en cada punt de sortida de la fulla i va cobrint el sòl fent una gespa. Es troba als herbeis humits i prats. Els pecíols, peus de les fulles, són d'uns 15 centímetres de llarg. Fulles peciolades amb 3 folíols, és a dir, amb 3 divisions independents. Folíols amb taques blanques o negroses. Nervis translúcids. La vora de la fulla té petites dents. Família de les papilionàcies. Les flors es disposen en un glomèrul, és a dir, fent un conjunt densament poblat i globós, d'uns 2 centímetres de diàmetre. Les flors són blanquinoses d'1 centímetre. En un glomèrul hi ha unes 50 flors. La inflorescència té un peduncle més llarg que els pecíols de les fulles. La floració és del maig a l'octubre. El fruit és una llegum, molt petita que presenta protuberàncies similars a un collaret. Té 3 o 4 llavors. Floreix al maig i juny. Les fulles sense el pecíol són comestibles, crues o cuites. Les flors, riques en nèctar, es mengen crues amb l'amanida. Els seus noms: Trifolium repens, en català trebolet de prat, en anglès white clover. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.